La nova llei de la vivienda es va aprovar la setmana passada i des del dia 26 de maig de 2023 ja és d'aplicació. Tanmateix, hi haurà algunes qüestions d'aplicació immediata i algunes altres d'aplicació posterior. En aquest vídeo intentarem explicar de forma breu i resumida 9 punts que ja són vigents amb la nova llei de la vivienda. D'entrada, hi ha una sèrie de qüestions que afecten a l'activitat d'intermediació dels professionals immobiliaris. A partir d'ara, les despeses de gestió i contractació correran a càrrec del propietari. Els agents immobiliaris han d'oferir informació completa i veraç als clients respectant les lleis de publicitat. I abans de signar un contracte de lloguer, els agents immobiliaris han de proporcionar informació sobre el propietari, les condicions econòmiques i les característiques de l'habitatge. Aquesta nova llei també introdueix definicions importants sobre habitatges i despeses, com són despeses i subministraments bàsics de l'habitatge habitual, residència habitual i residència secundària i gran tenidor. Una altra qüestió que aborda la normativa és el principi d'igualtat i no discriminació a l'habitatge, i ho fa amb les següents definicions. Discriminació directa. Ningú pot ser discriminat en l'accés a l'habitatge a menys que hi hagi una raó legítima per fer-ho. La discriminació indirecta. És prohibit aplicar polítiques o pràctiques que puguin desavantatjar determinades persones en l'exercici del dret a l'habitatge. I, finalment, l'assetjament immobiliari. Està prohibida l'acció de molestar una persona en l'ús pacífic de la seva vivenda i crear un ambient hostil. Es té en compte també les anomenades zones tensionades i obre el termini perquè les administracions competents en matèria d'habitatge iniciïn el procediment per declarar zones de mercat residencial tensionat. També s'estableixen canvis a la pròrroga dels contractes. S'estableix una pròrroga extraordinària d'un any si l'arrendador és un gran tenidor. El llogater, en aquest cas, podrà sol·licitar una pròrroga d'un any si es troba en situacions de vulnerabilitat social i econòmica. En zones amb problemes de mercat immobiliari tensionat, els contractes de lloguer podran ser prorrogats fins a 3 anys addicionals. Ens trobem també en canvis substancials en el desnonament d'arrendataris morosos o ocupes. Abans de presentar una demanda de desnonament, cal determinar si l'ocupant viu habitualment a l'immoble i si el propietari és un gran o un petit propietari. Pel que fa a l'actualització anual de les rendes durant l'any 2023, es manté el límit actual del 2%. Es modifiquen també els incentius fiscals per als contractes subscrits des de l'entrada en vigor de la llei. S'estableixen unes reduccions fiscals per als contractes de lloguer d'habitatge com a recompensa per reduir el preu del lloguer o en casos que s'hagi de rehabilitar el pis. Finalment, es modifiquen també algunes qüestions de caràcter urbanístic. S'incrementen els percentatges mínims de reserva de sòl per a habitatges en sòls urbanitzables i en sòls no consolidats. I s'estableix la qualificació permanent dels habitatges de protecció oficial amb una limitació temporal mínima de 30 anys només en circumstàncies extraordinàries. Per a una informació més detallada d'aquests 9 punts, et convidem a llegir el resum que hem preparat i que trobaràs el link que hem posat a la descripció del vídeo.